Vale, doncs avui comencem el segon capítol d'aquesta sèrie de 6. Acabem de sortir del Clot del Cavall, doncs aquí estem al refugi del Pla de l'Estany, a 2.200 metres d'alçada. Pujarem fins al cim del Coma Pedrosa, que està doncs, a 2.900, i doncs, la veritat és que aquesta pujada serà una de les més tècniques del recorregut i bastant forta. Avui doncs, ens acompanyen aquí corredors i responsables de cursa. Doncs, tenim l'Armand, el Javier, el Carles i el Jordi, i doncs, avui doncs, intentarem fer aquesta part del recorregut que veieu molt bé doncs, com es presentarà aquesta cursa. El que és important també de recalcar és que hi haurà un marcatge molt precís i sobretot un marcatge de nit, i també hi haurà molts voluntaris tot en aquesta zona i hi ha gent preparada per assegurar la seguretat dels corredors, que per nosaltres és una prioritat absoluta. Doncs bueno, seguim la festa, doncs. Vinga, anem. Si és veritat, no? Va molt bé, Bé, doncs ja acabem de cobrir 500 metres de desnivell, més o menys, entre el refugi del Pla de l'Estany i aquí. Estem a 2.700. Hem de pujar al pic del Coma Pedrosa, doncs, a 2.940, doncs encara ens quedarà uns 250 metres de desnivell. Però abans d'arribar al cim, passarem per aquest collet que es veu aquí, i com podeu veure, tot aquest tram encara hi ha molta neu, però bona part d'ella ja s'haurà fos el dia de l'ultra, i evidentment de totes formes és molt tècnic, molta pedra grossa, i doncs aquí s'ha d'anar amb compte. Pensar també que evidentment tot això es fa de nit, però de nit amb lluna plena, amb alguna sorpresa que us farem per aquí, i sobretot amb bon ambient, sapiguent sempre que l'important és d'arribar, i d'arribar en perfecte, en bon estat. Doncs vinga, seguirem la festa. Fins ara! Vinga, anem! Bueno, doncs aquí estem ja al collet aquest del Coma Pedrosa, tenim el cim aquí just a sobre, doncs 100 metres més de desnivell. Pujarem per aquests rocs, però tot estarà evidentment marcat. I venim doncs d'aquest forat, el forat de mal hivern, amb neu i rocs, part bastant tècnica, per passar aquest collet, fer el cim i doncs tornar a baixar cap allí, doncs, les basses de l'Estany Negre, i després hi ha el segon gran avituallament, que és el refugi del Coma Pedrosa, abans de tornar a pujar a la Portella de Sant Fons, i d'anar fins al Coll de la Botella. Doncs és una bona festa, i ara, com veieu, el temps està canviant i és important de portar sempre abric i doncs l'equipament obligatori com a mínim. Vinga, doncs seguim la cursa. Fins ara!
aquí hem arribat al refugi del Coma Pedrosa, a 2.200 metres. Venim del cel, de 2.942 metres d'alçada, plaques de neu, rocs, pedra, un tram bastant complicat, bastant difícil, i aquest any en particular hi haurà moltes plaques de neu, com veureu, però tot això amb seguretat garantit pels nostres voluntaris, que són excepcionals. Margaret, que... Hola, Gerard, què tal? Molt bé. Es veu que... Bé, anar fent aquí. Doncs mira, la Margaret és la que ens guarda aquest refugi, que és el més maco del Pirineu. Aquí ens ajuntarem entre 400 i 500 persones, i pot ser més. Durant la nit, doncs serà una gran festa pel refugi. Però tu què et sembla de tot això? Molt bé, aquí, mentre faci bon temps i... Bon temps i bon sense ambient. llamps. I sense llamps, sí, clar, evidentment que l'any passat va ser dur. Però en tot cas aconsello a tots vosaltres de portar família, amics, tota la tribu, perquè realment aquest refugi és maquíssim. I aquí us trobareu molt bé, confort excepcional, un menjar digne del cel i sobretot un acolliment molt bo. Bueno, Margaret, et deixo, que ja s'han anat i els he d'enganxar. Adéu, noi. Que vagi bé, merci, adéu.